Presó per als 8 narcotraficants detenguts dimecres durant l'operació Crotal. Ahir vespre, els 8 condemnats sortien dels jutjats de la Via Alemanya de Palma cap a la presó entre fortes mesures de seguretat. El jutge, que ha decretat presó incomunicada i sense fiança, els imputa un delicte de pertinença a organització criminal i un altre contra la salut pública. La policia en va localitzar el laboratori de cocaïna en una finca als afores de Lloseta, on es va intervenir 9 quilograms de droga i més de 10.000 euros en efectiu.